4.888.000 segons dura cada curs escolar? Sí, No pot ser. i tant que pot ser. Mira, una altra vegada, si us plau. 6 hores cada dia, 5 dies per setmana, doncs ho multipliquem per 4, i ara per 9, i en total són 1.080 hores, que són 64.800 minuts. I en total fan 3.888.000 segons cada curs. I si pensem que ens hi passem 13 cursos en total, no t'espanta pensar que són 50 milions de segons. Home, una mica sí que espanta. A l'escola ens hi passem 50 milions de segons. Tots ens hi hem passat 50 milions de segons. Tu també, suposo. No, jo una mica menys. Ah, sí? És que alguns dies vaig fer campana. Ah, Però són 50 milions de segons segur? 50 més o menys. Amb tants segons no m'estranya que ens sortim havent après alguna cosa. A llegir, a escriure, a expressar-nos, a escoltar. A fer sumes, a fer restes, dividir, multiplicar... Les comarques i els països. Mars i rius i continents. I també que ens posin nota. Sofiscate. Excel·lents. I aprenem a prendre punts. Passar exàmens. I copiar. I les parts de l'horari...